Bueno, doncs, primera setmana d'universitat acabada, gràcies a Déu. Ja som dijous i a la UB els divendres no fem classe. Així que això serà una mena de vlog, de llibres, de profes d'aquesta setmana i de coses que han passat que em ve de gust parlar. I si va bé, doncs aniré fent més i ja aniré penjant. De moment he de dir que hem començat llegint molt, com passa cada any, i espero que no sigui un hàbit que abandoni, més que res perquè aquest any sembla que se'ls hagi oblidat que existeixen els llibres curts, sobretot a l'assignatura de novel·la. I el primer que m'he llegit ha sigut Daphnis i Chloe, i em falta d'aquest mateix llibre Les Etiòpiques. O sigui, només m'he llegit com unes 66 pàgines d'aquest llibre. Per què? Perquè estàvem fent, hem començat una anàlisi de Bakhtin, que bàsicament explica com els tipus de novel·la grega que han anat evolucionant fins avui en dia o el que va donar pas a les següents formes de novel·la. I la primera ve sent una que desencadena lo bucòlico pastoril, i és una mica lo de Daphnis i Chloe. D'aquest llibre, en el fons, m'ha agradat, i després m'ha agradat encara més quan hem fet l'anàlisi de que els personatges són personatges que no tenen com la concepció de consciència que tenim nosaltres, o sigui, la seva capacitat psicològica no és tan desenvolupada, però sí que tenen com la capacitat de tenir una idea i que normalment en aquestes novel·les sol ser l'amor, i és la idea que queda com intransmutable en el pas del temps i totes les aventures que viuen. Que no m'ha agradat tant, com tracta ja d'entrada aquest llibre la virginitat, ja des del primer moment, i el sexe m'ha donat una mica del que ve sent vergonya aliena en alguns moments, però no està malament per ser tan antic. Hi ha coses pitjors que s'han escrit al segle passat, sincerament. Ara també m'estic llegint per la carrera, per la mateixa assignatura, però més endavant, perquè hi ha dos taconovel·les que ens hem de llegir, hem de triar entre Robinson Crusoe i Les il·lusions perdudes, però a mi m'agradaria llegir-me els dos si tinc temps, perquè Robinson Crusoe sempre m'ha agradat molt. De fet, ens el van fer llegir a secundària, i és un llibre que, igual que el Quixot, no te l'haurien de fer llegir a secundària perquè no pots entendre res. O sigui, potser pots entendre una o dues coses, però després a la carrera t'ho repeteixen fins la sacietat i és com, ja m'ho he llegit. No t'ho has llegit perquè no t'ho has llegit a la clau que ho has de llegir, que és el que passa amb aquests llibres. Però jo de moment he triat Les il·lusions perdudes de Balzac, que vaig com per la pàgina 40 i alguna cosa, i de moment pinta bé. És més interessant per mi que el Pare Godot, i és un llibre que es farà dents perquè té 500 i pico pàgines i he de llegir moltes coses entremig, però de moment no és dels pitjors que m'han obligat a llegir a la carrera. Ja entrarem, ja faré un dia un top de tots els horribles llibres que segurament, no horribles però sí pesats, que haurem de llegir perquè aquell dia no acabo, però bueno. I per la meva voluntat personal, afició, que me l'estava llegint i me l'he acabat, Apuntes del subsuelo de Dostoyevsky. I d'aquest llibre sí que tinc un comentari, que és que jo la primera part, en el que està fent com els apunts i tal, superbé. O sigui, el tinc super subratllat, o sigui, tinc moltíssimes coses marcades, em va agradar molt. Què li dona al personatge quan entra a la segona part? Què collons li dona? O sigui, què li passa? Ja ho diu, que tot això és culpa de la soledat i d'haver d'estar tant de temps sense veure com era el món i com se l'imagina dins el seu cap, i és com si visqués en una època que no pertany a l'època que realment està passant i ell viu com en el seu submundo. I després li dona una embòlia, com sempre li passa als personatges de Dostoyevsky amb l'amor, que, a veure, per tal com el va escriure, les circumstàncies quan el va escriure Dostoyevsky, em sembla veritat. Però la primera part. La segona és com, vaig a posar en pràctica el que he dit a la primera, però amb un punt de bogeria exagerat, bàsicament. I a mi, en el fons, m'ha agradat. Li donaria un 7,5, 8, quasi. La primera part, si només fos la primera part i tot el llibre es desenvolupés en com ell tracta les idees, segurament seria un 10. Però com que també m'ho he passat bé llegint la segona part perquè m'ha semblat divertit, li dono un 8. I bé, amb la postal·lita que em va regalar la dona
com es diu ara? Sí, de cinta anima dels llibres que vam agafar a Madrid. Llavors, llibres que jo ara de moment tinc per llegir-me per altres assignatures, perquè ara quan acabi de parlar de llibres parlaré de les assignatures. De moment, una assignatura que em fa molta il·lusió i no pensava que m'agradaria tant, que està sent molt xula, és la creació de la postmodernitat. El meu profe és un crac, o sigui, és molt divertit aquell home, és un home que em dona molta tendresa, s'explica superbé. I m'agrada molt que, per exemple, la bibliografia per fer els treballs, qualsevol t'hagués donat la llista i hagués dit investiga, saps? Però ell s'ha dedicat a donar-nos ja una introducció de cada llibre perquè si t'interessa, per exemple, més el feminisme o el postfeminisme, estudis una cosa, o si vols fer més econòmiques, doncs tiris cap al capitalisme, si vols fer més ideologia, sociologia, saps? O sigui, ho ha variat. Però sí que he agafat un dels llibres amb els que hem començat la matèria, que és de Lyotard, que és La condición de la postmodernidad, o la condición postmoderna. I tinc ganes de llegir-me la veritat perquè és molt curiós aquest home. Ens ha explicat el profe que al principi de la novel·la és superbé, o sigui, però com a la meitat es cansa i diu, ja no tinc, o en aquest o en un altre, ja no tinc res més a dir, llavors comença com a flipar-se i la gent el comença a criticar i el destrossa, o sigui, però és com algú que tenia tant a dir que quan li segueixen preguntant va haver un dia una conferència que quan més li preguntaven va haver un punt que va dir prou i se'n va anar. I va dir, no vol dir res, el que he dit no vol dir res, deixeu-me ja tranquil. O sigui, no he dit res tan exagerat, però en veritat és que com que va definir la idea de postmodernitat, doncs va ser com la gran revolució i la gent necessita sempre explicacions al que no entén, no ho pot deixar estar. Així que l'entenc bastant. Després tinc aquí la llista de llibres que m'agradaria llegir, no m'han cridat l'atenció, però que si no aquest vídeo seria etern. He decidit que per aquest treball que hem de fer de llegir-nos un llibre d'una bibliografia, de moment me n'he agafat 3, per triar més o menys, donar-los un cop d'ull i decidir sobre què faré després el treball. Que pot ser o el de la condició postmoderna, però que ja me'l llegeixo interès personal. Després, les contradiccions culturals del capitalisme, que l'ha escrit un home que era superfatxa, paraules del meu professor, super de dretes, molt conservador, però que un dia ho va pensar tot bé. Llavors això a mi m'ha cridat l'atenció i m'ha fet molta gràcia i he dit, a veure què passa. O sigui, és neoconservador i parla molt sobre si en 20 anys tornarem, per exemple, a la Guerra Santa, això en el seu moment que ho va escriure el 82, perquè no vam saber-ho solucionar en el seu moment, que justament és quan passa el de les Torres Bessones. Llavors és com una mica profètic el que ell preveu, llavors crec que pot ser interessant si traiem la seva ideologia. Després també m'ha interessat un, que és de la Franca d'Agostini, que no crec que me llegeixi, però el concepte m'ha fet gràcia, perquè és un llibre on ella diu que Ferraris i Gabriel ho fan malament, que no han entès res de tots aquests conceptes que estan parlant de si el món existe, si no existe i tot això, del relativisme, perquè els hi falta coratge. Ella va molt més enllà i es passa com tot el llibre criticant-los perquè no han arribat fins al punt final que podrien arribar a les seves definicions. Després, també m'agradaria llegir-me un de Bauman, ni que sigui per entendre el de la modernitat líquida, encara que ràpidament el nostre professor ho ha dividit com modernitat sòlida, modernitat líquida. O sigui, tu podies tenir sòlida, per exemple, amb els diners, que tu aspiraves a tenir una feina i com quedar-te a un lloc estàtic i tenir com la vida solucionada i ja no et movies com d'empresa. I ara, en canvi, hi ha molta gent que va d'un lloc a l'altre. Llavors és com que la liquidesa de la nostra societat és com ser un surfista, perquè passes per sobre tot però no arribes en profunditat a cap tema. I un que m'he demanat també és de Stephen Connor, que és The Cambridge Companion to Postmodernism, que és un seguit d'articles filosòfics, artístics, assagístics, sociològics, parlant sobre el tema i fent com hincapié. Llavors m'ha semblat interessant i com que podem triar un article, doncs potser també li demano de fer el treball després. I d'altres llibres que sí que em vull llegir
i llibres que no em vull llegir, no em vull tornar a llegir l'Ulisses de Joyce. Per una assignatura ho haurem de fer, no saps que contenta estic jo per haver de fer això? Perquè és que jo em sembla molt bé que defensi que no cal comprendre-ho tot, però hi ha un punt on se li em va molt el cap a Joyce. Jo entenc que és una obra magistral i és un exercici brutal que la gent a dia d'avui hi hagi clubs de lectura que es passen tota la seva vida intentant esbrinar què cony va voler dir en tal capítol o en tal altre. Em sembla fantàstic, però em fa por aquell examen, sincerament. I després tinc una altra assignatura que és una de les optatives, que és sector editorial. En el segle XXI, que tenim dos grans manuals, que és el manual de l'editor i el manual de l'editor de mesa, que avui hem començat amb el primer, que és de Pimentel, que està interessant de moment, i després ja tenim dossiers de lectures i tal que hem de fer, que pot estar bé. De moment d'assignatures no em queixo, m'ha agradat bastant, i la introducció que han fet i els profes crec que tinc bastantes sobre els profes que m'han tocat. Tinc dos que em quedo embobada escoltant-los i el temps se'm passa superràpid, la de creació de la postmodernitat i formes i motius, perquè formes i motius, quan va començar a donar-nos la introducció, em va semblar molt complicada, però em sembla molt interessant i també com ho presenta, fa moltes bromes, té un punt irònic, bastant interessant, la forma de fer esquemes, o és molt visual, llavors ho trobo superguai. I després tinc novel·la, que per treballar a partir dels textos del dossier. Què més tinc? Que ja no sé ni què tinc. Mètodes, que encara... És que tinc una assignatura que no tinc profe, saps? Això és molt típic a la UB, tinc una amiga que està igual, que és una assignatura de tardes, que és que el profe encara no li han formalitzat el contracte, llavors no podem fer classe. I això fa molta gràcia perquè hem perdut una setmana com a mínim i després corre que nos pilla el toro a ver quién hace los exámenes, saps? O sigui, està genial, no han tingut temps. O sigui, des del juny que se va acabar no han tingut temps, perquè vale, sí, han de fer la reavaluació i tot el que tu vulguis, però ja pots anar pensant si vindrà un professor, si no vindrà el curs següent, o sigui, no ho trobo tan complicat, saps? Sobre de la merda que els hi paguen els profes, és que, bueno, hi ha moltes coses per les quals ens hauríem de queixar, però bueno. I després, com a setmana, jo crec que ha estat bé. He pogut fer plans i, de fet, avui, que és dijous, es fa la Champions. I jo no soc forafa del futbol, a mi m'és totalment indiferent, però tinc un nòvio que li encanta i unes amigues que també. Llavors, des que ens vam anar a viure junts, vam pactar que podrien venir gent a casa, fer sopars, i encara no he fet res que hagin pogut venir aquestes amigues meves ni hagin conegut la meva gossa, perquè abans vivia amb mi mare a Vilafranca. Llavors, avui venen per primer cop al pis, així que haurem d'estar endreçant perquè els coixins no poden estar com l'esteu veient, i farem pizzas i veurem el futbol, així que estarà bé el planecito. I demà amb sort, a veure si tinc una planta, i vaig a buscar els altres llibres que m'he de llegir. I en algun moment acabaré de llegir-me tot això per la setmana que ve, si puc, la veritat. Però bueno, sí, com a setmana prou bé. I l'únic que també sí que he anat fent són testos de la DGT. I jo crec que la DGT té un problema, sincerament, a l'hora de fer preguntes. Em pregunten coses molt rares, de veritat. O sigui, hi havia una pregunta que era ¿puede un peatón ir por la autovía? Y era como, A, sí, B, sí, siempre, C, no. Y yo, a ver, por el arcén de la autovía te van a atropellar, amigo. Si tu vols anar, jo vaig posar, no, malament. Després vaig dir, sí. No, tampoc. Sí, siempre. O sigui, tu pots anar caminant. En caso de urgències pots anar caminant per allà. Però bueno, són preguntes d'aquestes que te toquen els collons. Per exemple, a mi em fot molt lo de les llums, ¿vale? O sigui, a mi lo de l'alumbrado de les motos, o sigui, m'estic tenint el carnet per conduir un cotxe perquè m'he de saber totes les putes llums de les motos. O sigui, i a mi què m'importen los frenos? Què m'importen a mi les marxes de les motos, de los tractores? Què m'és igual a mi los tractores de 3.500 kilos? Los remolques de no sé què. A ver, les autocaravanes, chico, me da igual. O sigui, per què m'he de saber jo quan han de passar aquesta gent la revisió, la ITV?
jo per mi ho sento molt, o sigui, ho feu perquè la gent penqui i haver de cobrar més diners, o sigui, cadascú que sigui responsable de lo seu, no cal que em sàpiga a quina velocitat pot anar un tractor, a veure, sí, per no pitar a l'autopista, però no cal que em sàpiga les seves marxes, saps? O jo què sé, hi ha preguntes de les vies que dius, eres muy hijo de puta, no fotem, no són conceptes bàsics, no són coses que ja trobaràs cada dia, saps? O sigui, potser si vas per aquella autovia que només està a tal poble, a lo mejor sí, però és que després també diuen unes coses que pone nerviosa, però bueno, ho vaig tolerant. Ara ja he passat de fer 10 fallos, que de fet me'l vaig apuntar a l'autoscola al setembre, de fer 10 fallos a fer-ne com a molt 7. El meu màxim ara està sent 7. Hi ha molts que ja els aprovo amb 3 fallos. Faig normalment 3-5, però hi ha preguntes que és que, amigo, després també te les posa molt fàcils amb respostes així jodides. Sembla un examen del col·le d'aquestes justifica tu resposta, doncs una mica igual. Ara, espero que no, al dia de l'examen a mi no me pregunten ¿qué anticongelante debe usar un motor diésel? Coses d'aquesta rara que s'inventa que s'ho inventen ells, perquè a mi no m'ho poden negar, s'ho inventen ells. Perquè llavors soc capaç, és que no sé què em dona, una pregunta d'aquestes, un brote o alguna pitjor, ja t'ho dic ara. Però bueno, prou bé la setmanita. I ara ve la setmana del llibre en català, així que estarà molt guai. I a més, vull explicar que se vienen proyectos, perquè jo fa temps vaig començar un projecte de com poesia anònima, on regalava poesia, i estic preguntant-li a biblioteques i llibreries de Barcelona perquè m'ho deixin posar, o sigui, no és res, no vull cobrar ni res per això, només vull arribar a molta més gent, i com que regalar poesia és una cosa xula, i que la gent normalment té bona rebuda, tampoc estic fent mal a ningú, se'm va acudir deixar com calaixets amb sobrecitos de preguntes, tot fet a mà, bueno, imprès, però fet a mà, saps, los sobrecitos i tal, i que la gent, per exemple, sigui, llegeix això si has tingut un mal dia, llegeix això si et costa despertar-te, llegeix això si enyores algú, llegeix això i coses així, saps? I de moment sembla que va bé i estic contenta. I a més comença l'època de micros oberts i de projectes editorials, així que tinc ganes d'aquesta temporada. I encara que la vida està sent bastant difícil, o sigui, emocionalment està sent bastant difícil, puc dir que tinc ganes de què ve de moment i crec que això està prou bé. Sí. Així que, i això només són vlogs que faig per entretenir-me, perquè m'agrada xerrar. I espero que t'agradin. Vale? Vinga!